Bé, qui s'encarrega de la seguretat a Catalunya? O sigui, qui fa què exactament? Pot semblar una pregunta senzilla, oi? Però la realitat és que la resposta és com un trencaclosques de lleis, de cossos policials, tots dissenyats per encaixar. Avui el que farem serà precisament això, muntar aquest trencaclosques peça a peça per entendre de veritat com funciona tot plegat. Anem directes al gra. Per entendre com funciona tot el sistema de seguretat a Catalunya, el primer que hem de fer és mirar, diguem-ne, les instruccions, o sigui, el marc legal que ho defineix absolutament tot, perquè al final no n'hi ha prou amb saber qui són els actors. El més important és entendre les regles del joc, aquelles que diuen com han de jugar i, sobretot, com han de col·laborar. Perfecte, doncs aquest és el nostre full de ruta. Primer, la llei mare, la que governa tot. Després, els principis bàsics que comparteixen tots els agents, sense excepció. Llavors, coneixerem els dos grans protagonistes, els Mossos i la policia local. I finalment, el més important, el que segur que interessa més, qui fa què a la pràctica. Vinga, som-hi. A veure, pensem-ho així. Per construir qualsevol edifici, què cal? Doncs uns planos, un pla mestre, oi? Bé, doncs en el cas de la seguretat a tot l'Estat, aquest pla mestre és una única llei. Una llei que posa els fonaments per a tots els cossos policials. Tots, sense cap excepció. I aquí la tenim. Aquesta és la famosa Llei Orgànica 2/1986. Per entendre'ns, és com si fos la Constitució de la policia. És el document mare, el que posa les regles del joc per a tothom, des dels cossos de l'Estat fins a la policia local del poble més petit que els puguem imaginar. Tot, absolutament tot, comença aquí. Molt bé, però per a què serveix exactament aquesta llei? Doncs té una missió doble, que és clau. Per una banda, ha de protegir els drets i les llibertats de la ciutadania. I per l'altra, al mateix temps, ha de definir molt clarament què pot i què no pot fer cada cos policial. És aquesta recerca constant de l'equilibri, oi? L'equilibri perfecte entre seguretat i llibertat. I tot això recollit en una única llei. Ara ve una part molt interessant, perquè tant se val l'uniforme que portin o l'escut o el cos al qual pertanyin. Tots, absolutament tots els agents de policia comparteixen un mateix codi de conducta. Són com els seus manaments, uns principis que no es poden negociar i que han de guiar cadascuna de les seves accions. Sempre. Fixem-nos-hi bé, perquè aquests 5 punts són l'ADN, l'espina dorsal ètica de qualsevol policia, i venen directament de l'article 5 de la llei. Primer, legalitat, o sigui, actuar sempre dins la llei i la Constitució, per sobre de tot. Segon, neutralitat. Això és clau. Han de ser imparcials i no deixar-se influir per la política. Tercer, integritat. Bàsicament ser honest, dignes i lluitar contra qualsevol mena de corrupció. Quart, jerarquia. Respectar la cadena de comandament per funcionar bé. I cinquè, col·laboració amb la justícia, perquè al final són una peça clau de tot el sistema judicial. Bé, un cop vist el marc general, anem a conèixer el primer dels grans actors a Catalunya. Parlem, és clar, de la Policia de la Generalitat, més coneguda per tothom com els Mossos d'Esquadra. Recordem la metàfora dels planos. Doncs, si la llei del 86 era el pla mestre de tot l'edifici, aquesta, la llei 10/1994, serien els planos de detall, però només per als Mossos d'Esquadra. El que fa aquesta llei és agafar aquell marc general i, pam, l'adapta a la realitat de Catalunya. Defineix la seva estructura, quines funcions tenen i, molt important, on poden actuar. I per dents com s'organitzen? Doncs és molt visual. És una piràmide, una estructura jeràrquica perfectament definida en 4 nivells, en 4 escales. A baix de tot, a la base, tenim l'escala bàsica, els Mossos i els caporals. Anem pujant i trobem la intermèdia i l'executiva. I a la punta de la piràmide, al cim, hi ha l'escala superior, on hi ha els alts comandaments. Aquesta organització, que pot semblar molt rígida, és absolutament clau per garantir que la cadena de comandament funcioni, que sigui clara i que sigui ràpida. D'acord, ja hem parlat dels Mossos, però la seguretat a Catalunya no depèn només del cos autonòmic, ni de bon tros. Si baixem al carrer, al nivell municipal, ens trobem amb un altre actor que és fonamental, la policia local. És, de fet, el cos de seguretat més proper, el que la gent veu en el seu dia a dia. I, exactament igual que passava amb els Mossos, les policies locals també tenen la seva pròpia llei específica. En aquest cas, és la llei 16 de 1991. I què fa aquesta llei? Doncs defineixo el seu paper com el que és. Un servei públic centrat al 100% en el municipi, en les seves necessitats concretes, des de gestionar el trànsit del poble, fins a vetllar per la bona convivència entre veïns. I la pregunta és, tots els municipis en tenen de policia local?
Doncs no. La llei posa una mena de línia vermella, una regla general. Si un municipi té més de 10.000 habitants, està obligat a tenir el seu propi cos de policia. Per què? Doncs la idea és assegurar que els nuclis de població, ja una mica grans, tinguin un servei de seguretat propi, dedicat només a les seues necessitats. I si mirem la seva estructura de comandament, sorpresa! És molt similar a la dels Mossos. També està dividida en aquestes 4 escales. I això, evidentment, no és cap casualitat. Al contrari, el fet que tinguin una organització tan semblant està pensat per una raó molt pràctica, fer que la coordinació i la col·laboració entre els dos cossos siguin molt més fàcil i fluida. Molt bé, fins aquí hem vist el marc legal, els principis bàsics i qui són els actors, perfecte. Però ara arribem al moll de l'os, a la pregunta del millor. A l'hora de la veritat, qui fa què? Com es reparteixen la feina? Vinga, anem a veure-ho. Per entendre-ho fàcilment, podem pensar que les feines de la policia es divideixen en 2 grans calaixos. En un calaix hi tenim les funcions pròpies, que són les que fa un cos i només aquell cos. Són exclusives. I a l'altre calaix hi tenim les funcions compartides. I aquí la paraula clau és cooperació. No és que sigui bo que col·laborin, és que la llei els hi obliga. Comencem pels Mossos. Ells s'encarreguen, diguem-ne, de les competències més generals, les que afecten tot el territori. Què vol dir això? Doncs, per exemple, la seguretat ciutadana i l'ordre públic a tot Catalunya. També són la policia judicial, o sigui, els que investiguen els delictes. A més, són els responsables del trànsit a les carreteres que van entre pobles i ciutats i de protegir els edificis de la Generalitat. I la policia local? Doncs tot al contrari. Ells fan el zoom-in. Se centren en el dia a dia del seu municipi. Per exemple, són els que regulen el trànsit dins la ciutat, protegeixen l'Ajuntament i altres edificis municipals i s'asseguren que es compleixen les normes del poble, les ordenances locals. Normalment són els primers a arribar si hi ha un accident. I atenció, un punt clau, tenen un paper fonamental en la prevenció, treballant sempre colze a colze amb els altres cossos. I aquí és on totes les peces del trencaclosques encaixen. Perquè la llei no només diu tu fas això i tu fas allò. No, el que fa és obligar-los a col·laborar. I on es veu més clar? Doncs, per exemple, en la seguretat de grans esdeveniments, com un concert o una manifestació, en la prevenció del dia a dia, en tasques d'investigació, ajudant-se mútuament, i, per descomptat, en qualsevol mena d'emergència on han d'actuar com un de sol. I tot això, al final, el que ens mostra és la filosofia que hi ha darrere de tot el sistema. La idea no és crear cossos policials aïllats que vagin cadascú per la seva banda o que competeixin entre ells. No, la idea és crear un ecosistema de seguretat, un sistema on cada peça té la seva funció, sí, però on l'objectiu final, que és la seguretat de tothom, només es pot aconseguir d'una manera, col·laborant. I clar, la pregunta que queda a l'aire és, aquest disseny, que sobre el paper sembla perfecte, se tradueix sempre en una cooperació igual de perfecta a la pràctica? Això ja és una altra història.